No el llegeixo perquè en Galà no em volia llegir i no l'hi he deixat llegir. Adúlter amb adolescent, 2. Hipotecàmbia. Que no vols tocar? No sé. Ja ho sé. Improviso. Et mossegues els llavis tacats de raïm i em dius que no ho faci. Com puc evitar-ho si sento el desig, les ganes de matar-ho? Sempre t'atures a mig camí. Se m'infla quelcom a sota l'estómac i més amunt. M'ofego. M'ofego en un petó i no em salves. No saps nedar? Rescata'm. Fes que s'aturin les pessigolles, que la suor em molesti. Ara la seva gror m'agrada. Que se'm faci estrany voler tornar-te a posseir. Mata'm literalment, sense metàfores. Assassina'm amb el teu membre, amb el teu sexe, clava-me'l. Fes sonar l'alarma del despertador de la meva luxúria que s'adormia a la mateixa hora cada dia. Toca'm sense vergonya, ja em coneixes, les tremolors, les pessigolles, la meva pell et crida i deixa que t'esgarrafi i et pareixi afonia. Fes-m'ho a poc i de pressa i besa'm de tant en tant per endolcir una mica. Els llavis s'escalfen com brases i et cremaràs un altre cop per culpa meva de primer grau. Però no goses arribar al final i em demanes després del foc, de l'estaca, del semen escampat, què resta? Cendres. I un bon merder. Jo les desaré a la urna dels meus records en un poema. Tu, mentrestant, neteja. Com sempre. Sempre neteja. Bé, perquè no llegiu tot el llibre, vos faig el darrer poema, que no vam estar d'acord, però l'he de fer. Té unes indicacions abans que diuen, en lletra petita diuen: recomanacions per a la lectura d'aquest poema. Agenolla't davant d'algú major que tu. Posa cara plorosa, plora o tira't un pitxer d'aigua a sobre. Després, una gerra. Tots els catalans. Després, com si imploressis pietat amb veu fràgil, però amb energia, ves cridant, fent alts i baixos. Si l'emoció és molt forta, per no contenir-te, finalment digues: oh my god! I clar, he de fer aquest poema amb les recomanacions.